Com a líder de la llista més votada, Ada Colau pot convertir-se en alcaldessa si no hi ha una alternativa amb majoria absoluta. Així es preveia des de diumenge, però avui Xavier Trias ha posat sobre la taula un nou escenari per a la investidura que suma majoria, una possible entesa entre CiU, Esquerra i el PSC i amb el suport també del PP. Jo no em nego a que em facin alcalde, jo no sóc tan tonto de dir no vull ser alcalde si m'apoyen per sumar 21. Ara jo dic, escolteu, toquem de peus a terra, veiem quines possibilitats hi han. Aquesta opció ha planat en la primera trobada entre Xavier Trias i Ada Colau aquest matí a l'Ajuntament. En la reunió, que ha durat poc més d'una hora, hi ha hagut un to cordial segons les dues parts i s'ha parlat de temes que ara té oberts la ciutat. A la sortida, Colau ha explicat que la possibilitat d'una majoria alternativa que la situï a l'oposició ha sortit, segons Trias, del PP i d'alguns poders econòmics. En la conversa, ell ha donat per fet en tot moment que jo seré la propera alcaldessa el 13 de juny. L'únic que ha dit és una cosa bastant lògica, no? Que, home, que si hi hagués una majoria de regidors que estiguessin demanant que ell fos l'alcalde, doncs que hauria de respondre, però que entenc que això no serà així. Fons municipals han explicat que Trias en cap cas no ha garantit a Colau que serà la futura alcaldessa. Sí que creu que és ella qui ha de liderar les converses per formar govern, però que si hi ha una majoria alternativa estan disposats a jugar aquesta carta perquè Trias segueixi com a alcalde.